que hem preparat pels alumnes del primer de batxillerat. Doncs hem pensat que potser ens donava la idea d'agafar una miqueta d'empenta, d'agafar una miqueta d'aire, per tal que aquesta il·lusió que pots compartir en aquests primers dies doncs sigui una il·lusió que pugui arribar doncs, fins al final. Aleshores, per aquesta raó, hem convidat el senyor Pep Marí, que és psicòleg especialista en psicologia de l'esport i que ha estat al davant del Departament de Psicologia del CAP, del Centre de la Vida Esportiva de Sant Cugat. Dues cultures, l'esport per un costat i l'eficàcia, el sortir quan fan sortir aquí davant. Aquest xicot pot haver entrenat moltíssim aquesta peça, però no l'hem valorat per tot el que ha entrenat. L'hem valorat pel que hem sentit, pel que ha fet ara. Això, la cultura de l'eficàcia, saber-ho fer just quan tot, just quan tot. Ens servirà per entendre la diferència entre aquesta paraula, implicació, i una altra de molt semblant, que es diu compromís. Si vols que et toqui la loteria, primer has de comprar. Si no et compres, és impossible que et toqui. Si li preguntaria, li diria, escolta, per aconseguir un objectiu, què cal? I et dic, em diria, primer de tot, sacrificar-te i després esforçar. Em diria això. La passió és allò que fas encara que tinguis temps. Però sí que hi ha dues classes de persones, les que pugen al cavall i les que no. No ho veieu especial, us complicareu la vida. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.